plaer de conèixer el Jeremy Burke, el col·lega, que sabeu que és arquitecte i ara també enginyer i científic de dades, i molt ràpidament van connectar molt perquè teníem idees similars i veníem d'una frustració comú. Ell havia estudiat, com veieu a la imatge, arquitectura a l'escola Cornell, a l'estat de Nova York, a Ítaca, que és l'escola d'arquitectura més elitista i exigent dels Estats Units. Només un 4% dels candidats que apliquen són acceptats a l'Escola d'Arquitectura de Cornell. És a dir, que només els alumnes més brillants poden completar aquesta formació, d'un ordre d'uns 60 a l'any. I ell venia no només d'aquesta formació, sinó d'uns quants anys de praxi també, i tenia la frustració de veure com, lamentablement, una professió tan bonica i tan important com és l'arquitectura estava perdent força. I estava perdent força perquè havia abandonat moltes coses. Havia abandonat el fonament tecnològic i científic. Havia abandonat a vegades també inclús l'element estètic, i l'arquitectura estava evolucionant cada cop més o bé cap a un espectacle de masses o de vegades inclús com una manera de projectar ideologies de vegades qüestionables, que no tenen un fonament ni humà, ni humanístic, ni tampoc científic. Llavors,